Vale. El picador para ahí con este foco que tenía cara. Bona vespre.
Bona vespre, Buenas me sentiu? tardes. Bona vespre. Caris, vos deixe que llega al plenari. Vos deixe, estarem a... Hola. Ai, jo dic, això què és, Cari? És que està... El micro. Bona vespre a tots i a totes. Ai, m'he anat! Bona vespre. Ai, per favor. Me sentiu? Sí. Sí, Paco, sí. Se te sent perfecte. Es que como el otro día en los auriculares no se me sentía. Sí, hoy se te oye perfecto. Falta... No. María José, ¿cómo ves? Faltes tu soles. Ah, sí, no, vaya. Falta Xavi. Ah. Vale. Mira, avui sí que te veiem. Vale. Pues jo crec que ara sí que estem tots. Falta un miembro. Falta Sonia y ten en cuenta que es que en Carmen está Marilyn y Carmen juntas, Ah, es verdad, claro, es verdad. Sí, es verdad, dos. ¿sabes? Entonces ellas actúan como dos. Y falta Sonia, sí. Nos esperamos a ver un poquito, ¿o qué? Si quieres puedes empezar, Marta. Yo creo que ya se incorporará, no creo que tarde, pero podemos ir empezando como son las 8:03, ¿qué os parece? No está Sonia. Vale, pues ja s'està incorporant Sònia, com vegueu. Així que anem a començar la sessió plenària. Bona nit a tots i a totes.
Anem a iniciar la sessió plenària corresponent al mes d'octubre i en primer lloc li passo la paraula a la senyora secretària. Antes de iniciar la sesión plenaria, informaros que hay algún problema técnico que no permite retransmitir en directo la sesión plenaria del día de hoy. Entonces, como dentro de lo que es gestión, así que se está grabando la sesión, pues en la medida que la grabación lo permita, pues intentaremos subir al canal de ayuntamiento lo que sería la grabación del pleno de hoy, ¿vale? Si lo que se está grabando es factible publicarlo, ¿vale? Simplemente, pues eso. Punt 1, aprovació de l'acte número 6 corresponent a la sessió plenària del dia 30 de setembre del 2020. Hi ha alguna rectificació o aclaració a l'acte? Pues si no hi ha ninguna rectificació, una aclaració respecte a l'acte, anem a procedir a la seva votació. Vots a favor de l'acte. S'aprova per unanimitat. Marta, yo no he votado. Yo me abstengo, que no estaba en este pleno. Pues mira, al tindre la mà igual m'ha paregut que havies votat a dir, disculpa. Vale, tranquila, Pues tranquila. s'aprova per 16 vots a favor i una abstenció del regidor del Partit Popular, David Villanueva. Vale? Perdone. Punt 2, urbanisme, sometre informació pública al pla d'actuació municipal enfront del risc sísmic. Dictamen de la Comissió Informativa d'Urbanisme de data 23 de setembre del 2020. Els membres de la Comissió Informativa proposen al ple l'adopció del següent acord. Primer, sometre informació pública al pla d'actuació municipal front del risc sísmic de Benifaió durant el període de 20 dies hàbils. Segon, publicar el present acord al butlletí oficial de la província, la notícia de la Generalitat i la pàgina web de l'Ajuntament de Benifaió. Mer, per favor, apaga el micro perquè ens figura que el tens encès i fa un poc d'interferència. Vale, ja està. Molt bé, doncs iniciem el torn d'intervenció. Senyor Sánchez, la seva intervenció. El 26 de juliol del 2018, de conformitat a la memòria ambiental del Pla General de Benifaió, entre les determinacions finals s'indicava que s'incorporara un pla d'actuació municipal front al risc sísmic. Després de diverses tramitacions, el 19 del 10 de 2020, l'empresa Ambrino Terrassa SLP va presentar el pla d'actuació municipal antes dit, adaptat a l'informe de l'Agència de Seguretat i Emergència de la Generalitat Valenciana. Vist l'informe favorable de l'arquitecte municipal i l'informe jurídic del tècnic d'administració general, se mos proposa sometre informació pública al pla d'actuació municipal front al risc sísmic de Benifaió durant 20 dies per a que qualsevol persona pugui examinar l'expedient i formular al·legacions. Sempre Benifaió votarà a favor. Moltes gràcies, senyor Sánchez. Senyor Gómez. Pase la paraula a Marta. Sí, bé, este és l'últim dels 3 plans que són exigits per al Pla General d'Ordenació Urbana. El passat mes vam aprovar el d'incendi i ara aquest mes aprovarem aquest. Es compon de les mesures organitzatives, de les característiques de la població, etc., front a un sisme. Votarem a favor. Moltes gràcies, senyora Grau. Senyora Bercher. Li passe la paraula a Marilyn. Me sentiu? Sí, sí. Bé, doncs, com han dit els meus companys també, en aquest punt veiem que s'ha anat adaptant i fent millores que ens demanaren també des de l'Agència de Seguretat i Emergències, també que els informes de l'arquitecte municipal són favorables i dels demés tècnics de l'administració consultats, i ara es propon sometre informació pública a aquest pla d'actuació municipal enfront al risc sísmic de Benifaió per avançar en el pla general. El Partit Popular votarà a favor. Moltes gràcies, senyora Oliver. Senyor Martínez, torna d'intervenció. És un pla al que estem obligats per la normativa autonòmica en l'aprovació d'un pla general. Com heu comentat, estem parlant d'indicar o tindre prevista una estructura organitzativa, un pla d'actuacions davant una possibilitat d'un terratrèmol, poder coordinar-se en el que és les entitats també pertinents de la comunitat autònoma, establir quins són els usos, establir quins són allò que disposem, el material, allò que ens assignen. Se trata, en definitiva, d'establir un sistema davant que una situació en la que no vulguem mai estar, tinguem establert un protocol
per a poder actuar i fer front a les primeres urgències que tinguin que veure tot un terratrèmol, la part econòmica, la part de donar solucions a la problemàtica més urgent que pugui sorgir i per això hi ha que establir una sèrie de protocols. Com totes aquestes coses, ara a aquestes hores d'ara, se ens fa un poc complicat pensar que això poguera passar. No obstant això, tenim que intentar d'alguna forma traslladar-ho també a la població, donar informació perquè en un moment determinat aquest pla se poguera traure i se tinguera que aplicar. Com heu vist en el document és molt extens, fa un poc de referència històrica que és interessant, que és el primer terratrèmol quan es va produir en el 1300 i alguna cosa en Tavernes. No és una zona especialment indicada per la seva composició per al terratrèmol, però sí que a través de l'índex que marca un poquet les possibilitats estem en un grau 7,5 que d'alguna forma en 500 anys de retorn se pot donar aquesta possibilitat. Per tant, estem molt lluny que pugui passar, però està bé que tinguem un protocol d'actuació, però suposo que si tinguera que treure, d'alguna forma tindré una actuació ràpida i coordinada en la comunitat autònoma. Si no hi ha segon torn d'intervenció per part de ningú portaveu, anem a procedir a la votació de la proposta. Vots a favor de la proposta. S'aprova per unanimitat. Punt 3, interior, segona modificació del Pla Anual Normatiu del 2020. Dictamen de la Comissió Informativa de Règim Interior de 21 d'octubre del 2020. Els membres de la Comissió Informativa proposen al Ple el següent acord. Primer, rectificar el Pla Anual Normatiu de l'Ajuntament de Benifaió per a l'exercici 2020 per tal d'incloure la modificació del reglament, d'incloure el nou reglament relatiu a l'ús dels locals municipals de l'Ajuntament de Benifaió. I segon, publicar en el portal de transparència de l'Ajuntament de Benifaió als efectes del seu coneixement. Aquí no, carinyo. Aquí no mira. No. Iniciem el torn d'intervenció. Senyor Sánchez, torn d'intervenció. Senyora Grau, pot apagar el micro, per favor? Perdó. No te preocupes. Senyor Sánchez. Anualment, les administracions públiques tenen que fer un pla normatiu que contindrà les iniciatives legals i reglamentàries i la modificació de les existents, que vagin a ser elevades per la seva aprovació a l'any següent. Tot això en ares a la transparència, accés a la informació pública i bon govern i participació ciutadana. Este pla es va aprovar el 28 de gener. Però, Bàrbara, 2 o 3. Marta, disculpe. Ai, és que se me connecta, no sé per què. Sí, ara t'ha apagat. Senyor Sánchez, disculpe. Vale, continue. Este pla es va aprovar el 28 de gener del present any, però com este any s'ha executat obres d'accessibilitat en l'edifici de les cases dels mestres on estan ubicats locals. Aquestes obres han redistribuït l'espai, per lo qual es considera oportú regular el seu ús d'aquests espais. Per això se ens proposa rectificar el pla normatiu per al 2020 per a incloure el reglament per regular l'ús dels locals de titularitat municipal per part de les associacions, per mig d'un reglament. Sempre Benifaió votarà a favor. Molt bé, senyor Sánchez. Senyor Gómez, torn d'intervenció. Sí, des de Compromís per Benifaió votarem a favor, primer perquè entenem que ha d'anar recollit en el pla el reglament d'ús dels locals municipals i entenem que és necessari aquest reglament, perquè al final el pla anual normatiu el que pretén és això, garantir una seguretat jurídica i la predictibilitat de l'ordenament jurídic. El que ha motivat el plantejar el reglament ha sigut les obres d'accessibilitat de les cases dels mestres que ocupen associacions municipals, associacions del poble i, per tant, està bé que es plantegi un reglament per a regular el seu ús d'aquests locals. Ara que s'han fet unes obres en les cases del mestre i se van a tornar a habilitar per a les associacions, evidentment que aquests locals tinguin un reglament d'ús. Moltes gràcies, senyor Gómez. Senyora Berchet, torn d'intervenció. Li passe la paraula a Marilyn.
més o menys en el que tots han dit, que es tracta d'aprovar i incorporar al pla anual normatiu un nou reglament, aprofitant que s'han fet les millores en els locals, és que se cedeixen a les associacions en l'edifici Cases dels Mestres i per a regular la normativa jurídica en les seves condicions d'ús. El Partit Popular votarà a favor. Moltes gràcies, senyor Martínez. Bueno, no afegiré molt més del que ha comentat. Ara, en definitiva, és modificar el pla normatiu, però el reglament el portarem en el plenari de novembre. Com hem comentat, està en exposició pública obligatòriament per si algun ciutadà tingués que fer alguna reclamació i en el mes de novembre portarem les modificacions que s'han fet adaptant-se també a aquestes circumstàncies actuals, com és el tema de la Covid, tant el tema de la reducció de l'espai com també incloure també una sèrie d'obligacions perquè si ara tenen que compartir els locals, òbviament, se tindran que també aplicar una sèrie de mesures d'higiene i de neteja i, per tant, aprofitem el reglament per a matar dos pares d'un tir. Primer, adaptar-lo a les circumstàncies actuals d'espai i, segon, també per incorporar també una sèrie d'obligacions per part de totes les associacions i establir també un sistema i un protocol de petició que fins ara no existia perquè d'alguna forma el que tenia un local assignat era una forma ja quasi sempiterna d'utilització i ara d'alguna forma, i fins que tinguem també una nova millora o reforma de l'espai existent per adaptar-lo a aquestes circumstàncies, tindrem que anar adaptant-se i sent utilitzat per diverses associacions. Per tant, ara aprovem el pla normatiu i en el plenari del mes que ve, si no passa res, portarem del reglament prèviament a una comissió informativa per a que se pugui discutir i també introduir alguna millora si cal. Si no hi ha segona intervenció respecte al punt que se proposa, anem a procedir a la seva votació. Vots a favor de la proposta. S'aprova per unanimitat. Punt 4 i 100, aprovar el compte general de l'exercici 2019. Dictamen la Comissió Especial de Comptes es proposa al ple l'aprovació del compte general del municipi per a l'exercici 2019 i, segon, donar compte de la intervenció municipal als efectes del seu rendiment. Torna intervenció, senyor Sánchez. Sí. Este compte general ja es va aprovar en la Comissió Especial de Comptes del 3 de setembre del 2020. Se va publicar el 15 de setembre del 2020 en el BOC. Vista que no hi ha cap de reclamació, el que ens proposa és aprovar definitivament el compte general del municipi de l'exercici 2019. Sempre Benifaió votarà a favor. Moltes gràcies, senyor Sánchez. Senyor Gómez, torna intervenció. Sí, des de Compromís votarem també a favor del compte general 2019. Al final, el compte general el que fa és reflexar la realitat d'una manera fidel pel que fa a la gestió que es realitza de recursos públics en un exercici, en aquest cas en el 2019. Trobem que és un document essencial per a la fiscalització de la gestió del govern, en aquest cas de la gestió econòmica del govern, que és un document necessari que, evidentment, la llei l'exigeix. En aquest cas, ja, com ja han dit en l'anterior intervenció, ja es va aprovar en la Comissió Especial de Comptes i, evidentment, sí que és veritat que l'informe d'intervenció a lo que era el compte general feia algunes observacions de qüestions que es podien millorar, ja en el seu moment ho comentarem, però entenem que complix la forma, es complixen tots els requisits que s'exigeixen i votarem a favor del compte general. Moltes gràcies, senyor Gómez. Senyora Bercher, torna intervenció. Sí, es tracta d'aprovar el compte de l'exercici del 2018. En l'informe d'intervenció 309, en la informació al Tribunal de Comptes, en actuacions de control financiero, diu, se ha informado desfavorable dos propuestas de modificación de crédito y se ha remitido un informe de incumplimiento de los objetivos de estabilidad presupuestaria y regla de gasto. En el informe 158 de intervención diu que el Ayuntamiento de Benifaió arroja una liquidación de 2019, necesidad de financiación, no contando, por tanto, en superávit. En este mateix informe diu també que en base a los datos obtenidos en la liquidación del ejercicio 2019
El ayuntamiento no está dentro del ámbito del artículo 32. No tiene capacidad de financiación positiva, menos 249.261,44 euros. Después, en el informe 159, diu en el cumplimiento de los objetivos de estabilidad presupuestaria y sostenibilidad financiera de 2019, no se cumplen con los principios de la Ley Orgánica de Estabilidad Presupuestaria. Per lo tant, incumple con la regla del gasto con un importe de 1.207.128. Per lo tant, no es dona compliment tampoc al iniciatiu de la regla de gasto. Y después, en el informe de intervenció, en el del expedient 2356, en el punt 5, en conclusions final, fa algunes observacions. Y diu que existen domiciliaciones bancarias por parte de algunos proveedores, sobre todo telecomunicaciones y suministros de energía, no siendo válido este procedimiento de pago y debiéndose anular esta práctica. Y també diu que constan pagos duplicados o excesivos que se deben reclamar, pendientes ya del ejercicio anterior. Es en fecha de 18 de junio de 2018, es pago domiciliado del IBI, de la factura del IBI de Adif, y una es de 4.432 euros y la otra de 11.155. El Partit Popular votará abstenció. Muchas gracias, señora Belcher. Señor Martínez, toda la intervención. Bueno, en la comissió, efectivament, vostè fica l'èmfasi en una part de l'informe, que és la part de superàvit en termes d'estabilitat pressupostària, que és una llei del 2012 que va així com a conseqüència de la crisi econòmica i plans establerts per al govern entonces del Partit Popular per a reduir el que serien les despeses dels ajuntaments i, com s'ha vist ara, en aquest moment, fixeu-se vostès, era important que ara ja s'ha borrat, ara s'han eliminat. Ja no existeix ni regla del gasto ni llei d'estabilitat pressupostària per a properes liquidacions. Entonces, el que és el terme superàvit, el de tota la vida, el que coneguem tots, el que està en la normativa que regula les hisendes locals, és positiu, en més de 800.000 euros, el remanent era positiu en 1 milió d'euros. Aquestes són les xifres realment que s'apliquen, que tenen certa rellevància, perquè l'altre són com a conseqüència una normativa restrictiva aplicada simplement per a que tu no te puguis gastar el romanent. Ha sigut notori aquest estiu que han clamat tots els ajuntaments contra aquesta normativa perquè efectivament impedia gastar-se aquests diners. Per tant, fixeu vostè, és important i posar èmfasis en una part de l'informe que no tenim superàvit en termes d'estabilitat pressupostària, que això va ser com a motiu d'una addenda a l'informe de la interventora, perquè el que són els de superàvit, els de sempre, els que coneguem tota la vida, és abans l'aplicació d'aquestes mesures restrictives i és positiu. I fixeu-se, és poc important que ara ja ni existeix en els propers exercicis. Per tant, el resultat liquidat del pressupost és positiu, tenim un remanent, se podrà gastar en el proper exercici, esperem que quan se liquidi existisca i efectivament aquestes limitacions no tenen efecte en el que és la liquidació del pressupost, en el que són els efectes pràctics. Estem parlant de normativa de macroeconomia derivada d'una situació específica que ara ha sigut automàticament borrada del mapa. En quant al tema de domiciliacions, no sé si ha vist ja juntes de govern, però això ja està solucionat. És un tema probablement tècnic interior de l'Ajuntament que no afecta l'equip de govern, simplement el tesorer tenien que adoptar la decisió i eliminar efectivament aquestes traves. És una qüestió tècnica, igual que el tema d'Adif, igual, el tema de la duplicitat d'un pago, té que veure exactament en reclamacions que tenen que fer des de l'oficina de tesoreria. Per tant, són dues observacions que estan en solució, en vies de solució, una ja solucionada i l'altra està en que efectivament disposi del temps necessari per a poder executar. Per tant, el tema de la liquidació del pressupost, el tema de compte general és positiu, pensem que se liquida el pressupost de forma responsable i tenim al nostre abast, si no passa res, una disponibilitat perquè ara que ja que s'han borrat i s'han eliminat totes les traves derivades de la llei d'estabilitat pressupostària. Si no hi ha segon torn per part de ningú portaveu respecte al punt, anem a procedir a la seva votació. Vots a favor de la proposta. Abstencions. S'aprova per 14 vots a favor i 3 abstencions. Punt
Punt 5, Hisenda, modificació de crèdit, suplement de crèdit finançat en majors ingressos sobre els totals previstos en el concepte 45001 de dictamen de la Comissió Informativa d'Hisenda de data 22 d'octubre del 2020. Els membres de la Comissió Informativa proposen al ple adopció del següent acord. Aprovar inicialment l'expedient de modificació del pressupost de l'exercici 2020 número 57. Segon, es posarà al públic durant el termini de 15 dies hàbils mitjançant la publicació en el butlletí oficial de la província de València. Tercer, aprovarà en caràcter definitiu el referit expedient de modificació en el cas que no es presenten reclamacions. Quart, publicar una vegada aprovada la modificació un resum de la mateixa en el butlletí oficial de la província de València. I cinquè, donar traslladar el present acord al Departament d'Intervenció. Abans d'iniciar el torn d'intervencions en aquest punt, li vaig a passar la paraula al regidor per a que us informe d'una qüestió respecte al punt. Senyor Martínez. Bueno, en este punt, lo que és conservació de vies públiques urbanes va ser un error meu perquè realment el volíem posar l'èmfasis en el mobiliari urbà. Entonces he firmat esta vesprada una adenda, una modificació que té la interventora, no sé si la té la secretària, i simplement és, en lloc de 8.000 euros conservació en vies públiques urbanes, és mobiliari urbano, és una partida diferent, i simplement desitjo aquesta modificació, que la confusió que hi hagué en quant a l'aplicació de la partida a la que volien destinar els 8.000 euros. Entonces, en lloc de conservació en vías públicas urbanas es mobiliario urbano. Poner de manifiesto que no tiene ninguna relevancia a nivel del informe. Todo se mantiene igual, informado, conforme está informado. Vale, pues muchas gracias, Sonia. Iniciem el torn d'intervenció després de la aclaració de... Disculpa, Marta. Regidor, però n'hi ha que votar, no? Sí, voy. Anem a votar la inclusió de la modificació, si vos sembla bé. Aleshores, vots a favor de la inclusió. S'aprova per unanimitat. I ara sí, anem a procedir al torn d'intervencions. Senyor Sánchez, torn d'intervenció. Un moment, per favor. Vale. En la proposta del regidor, l'Ajuntament compta amb actors ingressos sobre el total previstos, com a conseqüència d'un ingrés addicional aprovat per el Fons de Cooperació Municipal de l'entitat valenciana. Com a conseqüència de l'ingrés addicional aprovat per la Diputació de València per import de 69.091 euros, que se cobraran el 10 de novembre del present any, d'aquest import se volen destinar 53.000 euros a tres partides. Conservació de mobiliari urbà, 8.000 euros, conservació de parcs i jardins, 10.000 euros i assistència tècnica a urbanisme, 35.000 euros. Nosaltres ja ho hem dit diverses vegades. Com en aquesta distribució l'equip de govern no compta en el nostre grup, sempre Benifaió s'abstindrà. Muchas gracias, señor Sánchez. Señor Gómez, torn d'intervenció. Sí, Compromís votarà a favor de la modificació de crèdit en forma de suplement de crèdit per al pressupost 2020. És com a conseqüència de més ingressos dels previstos pel que fa al Fons de Cooperació Municipal per part de Diputació de València, que ha fet un ingrés major, i això possibilitarà fer algunes actuacions urbanes, com ja s'ha dit, nosaltres votarem a favor. Muchas gracias, señor Gómez. Señora Berchet, torn d'intervenció. Sí, és la modificació de crèdit i suplement de crèdit finançat amb majors ingressos sobre els totals previstos al compte 45001, que vista la necessitat de realitzar despeses i inversions, en els informes del tesorero diu que tenim un funcionament prou paregut al cicle de cobro d'ingressos respecte a exercicis anteriors i vist l'informe de la interventora que acredita la recaptació a majors ingressos per un import de 181.573 euros i que se poden dur a terme aquestes aplicacions pressupostàries a l'alça. I com va explicar el senyor Martínez en la Comissió d'Hacienda, estan ingressats a través de Confibi i el 18 de novembre ja seran efectius. El Partit Popular votarà a favor. Muchas gracias, señora Berchet. Señor Martínez.
En primer lloc, el nostre grup el que vol destacar és l'aposta clara tant del Govern de València com en la Diputació de València per el municipalisme. Estem parlant d'un fons, perquè estem aplicant l'aplicació, però no de l'origen, que ha sigut un increment per part de la Diputació de València a un fons de cooperació municipal que es va posar en marxa en el 2016, 2015-2017. Al arribar el govern del Partit Socialista de Compromís i ara també de Podem, el que feren en primer cas és dotar a un fons de cooperació municipal de contingut. Ja ara era literatura, era lletra, però estava completament buit, no hi havia música. Aleshores, el govern valencià el que va fer és ajudar al municipalisme i dotar d'unes quantitats que no tenien caràcter finalista, és a dir, que podies destinar a recursos a gasto corrent, que és el que ha passat. Ja no sols ha parat això, sinó que en aquest temps de complicació la Diputació de València ha destinat un fons extraordinari per ajudar els ajuntaments, tots sabeu també, per els gastos extraordinaris derivats de la Covid. Per tant, estem davant d'una aposta decidida clara del govern valencià i la Diputació de València per al municipalisme i no com abans era que sols hi havia lletra i no hi havia contingut. En quant a les aplicacions, el que hem de fer sobretot és destinar-ho a unes partides, la participació. Nosaltres fins al mes de setembre no sabíem que anem a poder utilitzar aquests diners. Això ho explicarem en la comissió i, per tant, això ha sigut fet d'una manera corrent. No podem aplicar tota la quantitat, com ha explicat també la portaveu del Partit Popular i com vaig dir en la comissió, que una part del fons d'operació s'ha pagat a través d'un producte financer, com és el confirming, que serà efectiu a partir del mes que ve, i per tant, per molt que anàvem corregent, els diners no estan ingressats. Per part de la interventora se va fer rellevància d'aquestes característiques, de quan podíem utilitzar, però tècnics d'intervenció, urbanisme i tot el treball per a poder realment aplicar aquests diners a unes les més urgents, per exemple, l'assistència tècnica d'urbanisme, tot sabeu també que aposta per el municipalisme, que n'hi ha un plan 21 quan s'ha de destinar una quantitat important de diners per a millores del poble, on no veurà mai millor dir la llum. Per tant, el que fem ara és modificar en aquesta partida, dotar d'una partida a lo que és l'assistència tècnica amb la finalitat de poder aprovar els projectes. Aprovarem els projectes aquest any i així l'any que ve podem licitar-los i el 2021 serà una realitat la majoria de les obres previstes en càrrec a pla de la Diputació. I entre ells és que la major part del poble veurà millorada l'enllumenat i és un avantatge important i és una conquesta de reivindicar per la majoria de la ciutadania, entre altres qüestions. Ara aprovarem projectes en 2020 i en el 2021, si no passa res, ja estaran executats. Si ningú portaveu vol iniciar el segon torn d'intervenció, anem a procedir a la votació de la proposta. Vots a favor de la proposta. Abstencions a la proposta. S'aprova per 16 vots a favor i una abstenció. Punt 6, Hisenda, modificació de crèdit, transferència de crèdit número 55/2020. Dictamen de la Comissió Informativa d'Hisenda, data 22 d'octubre del 2020. Els membres de la Comissió Informativa proposen al Pla el següent acord. Primer, aprovar inicialment la modificació pressupostària que figura al dictamen de la Comissió Informativa. Segon, posar al públic l'aprovació inicial en el butlletí oficial de la província durant un termini de 15 dies, a partir del qual els interessats podran presentar reclamacions o al·legacions a l'expedient. Tercer, considerar definitivament aprovada aquesta modificació en cas que no es presenti cap reclamació. I quart, notificar el present acord a la intervenció municipal. Senyor Sánchez, torn d'intervenció. En el pressupost del 2020 hi ha una partida de 25.000 euros per a subvenció de Jauraós per a l'adquisició de productes fitosanitaris per al tractament de la mosca blanca del caqui. Degut a l'estat d'alarma del Covid, no s'han tramitat ni concedit dites ajudes, ja que el tractament s'hauria d'haver fet en el mes de juny. A la vista de les demandes d'alguns sectors agrícoles que han sol·licitat que s'hi milloren alguns camins rurals a l'objecte de tenir una millora en la sanitat vial per a la pròxima campanya de recol·lecció de taronja i caquis,
Se nos proposa destinar esta partida a la conservació de vies públiques rurals. I en Benifaió votarà a favor. Muchas gracias, señor Sánchez. Señor Gómez, ¿tal intervenció? Sí, votarem a favor de la proposta. Es tracta d'una modificació de crèdit en forma de transferència de crèdit dels pressupostos 2020. Es tracta d'un import de 25.000 euros. Així el que fem és passar 25.000 euros d'una partida a una altra. En aquest cas, evidentment, les dues d'agricultura. Una no se podia executar, com ja s'ha dit, per la crisi de la Covid-19 i, per tant, el que fa és assignar-se a la conservació de vies públiques rurals i votarem a favor d'això. Muchas gracias, señor Gómez. Señora Berchet, ¿tal intervención? Le passe la paraula a Marilyn. I doncs aquesta modificació de crèdit proposa transferir o minorar 25.000 euros de l'aplicació pressupostària Ajudes a l'Agricultura i incrementar amb la mateixa quantitat a l'aplicació pressupostària Conservació de vies públiques rurals. Ja que amb motiu de l'estat d'alarma aquestes ajudes anaven destinades al tractament de la mosca blanca del caqui, no es van poder tramitar. Entonces, des del sector agrícola es demana la millora dels camins rurals, algo que el Partit Popular consideren que és molt necessari vist l'estat de deterioro d'alguns camins del terme, com puguen ser el camí de la mina, que està desfet, el camí de Prefàcit, que està per reparar en diferents trams, el camí Aguilar, que també igualment està per reparar en diferents trams, el camí Molivell en diferents trams també, i això és una xicoteta mostra de la falta de manteniment en aquest sector. Per tant, el Partit Popular votarà a favor perquè creguem que és molt necessari anar mantenint el nostre terme. Señor Martínez, muchas gracias. Señor Oliver, señor Martínez, ¿tal intervención? Efectivament, com també se va posar relleu en una de les comissions, actualment tenim una mancança important en el que és la falta de finalització de lo que és l'inventari de béns immobles, de béns en general de l'Ajuntament. És algo que s'ha comentat, tenim un compromís ferm i hi ha un requeriment del departament per a finalitzar-ho sí o sí abans de final d'any o a principi de 2021 com a molt. Això d'alguna forma és un llast per a poder efectivament executar algun dels camins que ha anomenat la representant del Partit Popular, perquè estan inventariats impossibilita per part de l'oficina tècnica autoritzar el que és la reparació d'aquests camins. Tenim que anar en esa hora i ja sabem, en definitiva, que quan hi ha pluges fortes és un poquet estèril aquest treball. Per tant, ens marquem com a objectiu, sí o sí, urgent, perquè la reparació de camins és un dels factors i és una de les inversions que més necessitem, efectivament, el que són els llauradors. Hi ha alguns camins que necessiten, nosaltres ho patim d'una forma important, perquè la impotència que tenim de veure que legalment no se poden executar i, per tant, tenim que anar a aquells camins que sí que estan inventariats. En aquest cas, anem a asfaltar un camí que també té molta importància i que també és un dels que han demanat de forma successiva llaurador. Anem a fer també un treball que és un poquet innovador en quant que no és exactament un asfaltat, però que sí és molt més que el que seria la Sahorra. Marquem el compromís de finalitzar l'inventari d'una vegada per a poder l'any que ve ja anar executant aquells camins que tenen una dificultat o que estan més deteriorats. Si no hi ha segona intervenció respecte al punt, anem a procedir a la votació de la proposta. Vots a favor de la proposta. S'aprova per unanimitat. Punt 7. Hisenda, reconeixement extrajudicial de crèdits número 7/2020. Els membres de la Comissió Informativa d'Hisenda de data 22 d'octubre del 2020 proposen al ple l'adopció del següent acord. Primer, aprobar, reconocer extrajudicialmente los créditos relacionados con cargo a las aplicaciones presupuestarias que se indican y por los importes que se concretan en el dictamen de la Comisión Informativa. Segundo, dar traslado al Departamento de Intervención y Tesorería a los efectos legales oportunos. Señor Sánchez, ¿tal intervención? Sí. Este és un reconeixement extrajudicial de crèdit per import de 9.332,70 euros i és per a pagar gastos efectuats en l'exercici 2020, pendent de reconèixer que no tenia consignació pressupostària en el moment de realitzar-se
la prestació del servici. La majoria d'aquestes factures són d'un import xicotet per al manteniment de les instal·lacions de l'Ajuntament, excepte 3 per un import de 7.879,97, destinades a pagar gastos per al Covid, que no tenien res que dir perquè no era previsible lo de la pandèmia. Però n'hi ha dos per import de 460 i 2.904 euros que són de procurador i d'abogat, d'algun xui de l'Ajuntament i que ha tingut que pagar. Sempre Benifaió està d'acord en este reconeixement, excepte en aquestes dues factures, que ens agradaria que ens explicaren din quin xui o din quin pleit perteneix. Gràcies, senyor Sánchez. Senyor Gómez, per intervenció. Sí, votarem a favor perquè, com ja ho hem dit altres vegades, entenem que de vegades és necessari el reconeixement extrajudicial de crèdits per allò que hi ha qüestions imprevistes i en tots els casos entenem que justificades. Hem vist que sí, que una part important són algunes factures de drogueria que entenem que és per el tema de la Covid-19, per tant, entenem que és una d'aquestes qüestions imprevisibles que ningú podia preveure per l'any 2019. Votarem a favor del reconeixement. Moltes gràcies, senyor Gómez. Senyora Bercher, per intervenció. Li passe la paraula a David. Bueno, si tenim un altre extrajudicial, ja n'hi van uns quants durant aquesta legislatura, i també un altre informe en contra del Partit Popular. No pot votar mai a favor un informe en contra per banda dels tècnics. Sí que entenem que els proveïdors tenen que cobrar i ells no tenen culpa, però també, igual que ha comentat el regidor de Gent per Benifaió, ens ha llamat l'atenció certes factures, com per exemple un extintor de retent, calculem que 10 de n'hi haurà un contracte, un manteniment d'alarmes, 10 dies de n'hi haurà un contracte, i també unes comissions bancàries de quasi 1.900 euros, que no entenem tampoc molt bé a què se deuen aquestes d'això. No obstant, el que us ha comentat, el Partit Popular s'abstindrà perquè deuen de cobrar els proveïdors. Bueno, una de les factures que... Una de les factures que comentava el senyor Paco ve motivada per la denúncia que ens fica el Partit Popular. El Partit Popular va veure penjar la bandera republicana en la façana de l'Ajuntament, que sabia que estava en el despatx d'Esquerra Unida, però, bueno, així de tot, va fer unes fotos des de Benifaió, les enviaren a la delegació del govern i la delegació del govern ens han denunciat per alguna cosa que no han fet a l'Ajuntament. Hem pagat tots, els ciutadans de Benifaió, una denúncia del Partit Popular d'una bandera penjada en la seu d'Esquerra Unida. Per tant, aquesta és una de les factures més elevades que s'ha comentat. Les altres de les factures, evidentment, ja s'ha fet una referència a la mateixa. Jo no sé, quan diu que hi ha un informe desfavorable, diu a les factures de referència si no se complís un procediment. Però, en definitiva, diu que la proposta s'ajusta a la legalitat, que l'òrgan competent per a l'aprovació és el plenari i que existeix consignació pressupostària per a poder pagar. Per tant, òbviament, si quan arriba la prestació del servei no hi ha una consignació, no pot estar favorable, però òbviament s'arbitra un procediment per a poder fer efectiu el que és el pagament de les factures. Per tant, les més importants són efectivament les derivades d'un ús extraordinari de material en tots els temes per a fer front a la Covid, algun, efectivament, altres de les mancances que tenim, però que estan en vies de solució, la majoria. Nosaltres, quan accedirem a el que és el govern, estava clar que el Departament de Secretaria estava completament sense dotació de ninguna classe. La nova llei de contractes del sector públic ha motivat un increment substancial de lo que és la contratació menor i de tot tipus. És veritat que moltes vegades ens venen subvencions per part de Diputació i Generalitat, però venen també, ens deixen els diners, però tenim que procedir a la licitació, com va ser el temps, per exemple, en el tema de la Diputació. Això carrega més al departament corresponent i el que hem fet en aquesta primera part de la legislatura, com tots saben, és dotar el Departament de Secretaria de tota la infraestructura necessària per a poder fer front a aquesta situació derivada, tot per la nova llei de contractes i derivada perquè quan s'arriba al govern el Departament de Secretaria estava tot completament en l'aire i sense dotació.
Ara s'ha posat ja d'alguna forma els mitjos i, evidentment, ara continuem en la licitació de contractes de drogueria que estan pendents, de lo que és la copiadora, el tema dels extintors i tots que estan en marxa ja. Vale, pues si no hi ha segon torn d'intervenció respecte al punt. Molt bé. Senyor Sánchez, segon torn d'intervenció. Sí, simplement volia comentar que el nostre grup no pot estar d'acord en pagar aquestes factures, ja que, com ha dit el senyor Martínez, la responsabilitat no és de l'Ajuntament, sinó pensem que és de l'obstinació d'una persona o d'un grup polític que se va obstinar en penjar una bandera en el seu despatx quan tots sabien que no era legal. Per tant, i ho ha tingut que pagar el poble, efectivament, ho ha tingut que pagar en els diners del poble. Creiem que no té que ser així. Pensem que si això crea un precedent en el qual tots els partits polítics que fem alguna cosa mal té que pagar l'Ajuntament, doncs pensem que no és així. Per tant, nosaltres s'abstindrem. Senyor Gómez, segon torn d'intervenció. Sí, una xicoteta, no sé si aclaració o per afegir un... Nosaltres, per norma, en Compromís no votem a favor punts que tinguin informes desfavorables dels tècnics de l'Ajuntament, especialment aquells que ens puguen generar dubtes importants, però en tot cas ens generaria un debat. Però en aquest cas, si no recorde mal, jo porto ja uns anys a l'Ajuntament, el reconeixement extrajudicial de crèdit sempre han comptat un informe desfavorable i jo entenc que és una qüestió purament protocolària, si no ho entenc jo, perquè és normal que si tu fas un pressupost, en aquest pressupost no assignes unes quantitats a unes factures que després sí que se tenen que pagar, doncs hi ha un informe desfavorable, però s'ha de pagar, no? Si s'han fet, s'hauran de pagar i, per tant, entenc que l'informe sigui desfavorable per una qüestió purament, com ja he dit, quasi que entendria protocolària. Tot per la nostra part en aquest aspecte. I després, clar, si vegem alguna factura que entenem que està fora excessiva o fora de lloc, doncs, evidentment, primer l'analitzaríem i ens qüestionaríem si s'ha de pagar o no, però no és el cas i per això no s'ho han plantejat. Gràcies, senyor Gómez. Senyora Bercher, torn d'intervenció. David, li passo la paraula a David. En primer lloc, el Partit Popular simplement defengué la Constitució i ahí estan els juzgats que ens han donat la raó al Partit Popular. Ho vam dir per activa i per passiva. Pas que n'hi ha vegades que la cabotoneria d'alguns polítics fa que per culpa d'això paguen el poble. També se pot mirar el pleno ixe, que la frase famosa "això ho pague jo", certa persona responsable crec que va dir això, que si eixia mal, que ho pagaria ell tot el que costarà. A veure si és de veres sí que ho diga, però a mi me consta que va ser així. Però el Partit Popular en ningú moment volia res que no fora legal. Ho vam dir per activa i per passiva. Vam fer cas omís? Doncs ahí ho tenen i estem contents perquè ens han donat la raó. No que tinga que pagar el poble, que no estem d'acord, perquè el qui la fa que la pague. O sea, no està bé que jo faig una cosa i que la tinga que pagar el poble. O sea, que para lo hecho, pecho. És l'opinió del Partit Popular. Gràcies, senyor Villanueva. Senyor Martínez, torn d'intervenció. El fet és que el Partit Popular denuncia l'Ajuntament de Benifaió quan sabia que era Esquerra Unida el que havia penjat la bandera, però, en fi, volgueren d'alguna forma afegir-se al carro que hi havia en aquesta època i el resultat és aquest. És veritat que jo també recordo que el senyor Botello en el plenari va dir que ell pagaria si així era mal, nosaltres li ho farem arribar també per a fer-li veure que ha sigut desfavorable i que, per tant, ell se va comprometre i que assumisca també la seva responsabilitat i sobretot, que se va comprometre se va comprometre, en definitiva, a pagar els gastos que li podia ocasionar al poble. L'informe desfavorable, torno a dir, és la referència al procediment que n'hi ha quan és normal, quan se fa un gasto que no té una consignació, però, evidentment, la proposta n'hi ha aquí tot, la proposta, torno a repetir, s'ajusta a la legalitat, a l'òrgan competent del seu plenari i existeix consignació pressupostària per al pagament de les factures. Per tant, és un procediment que se sol donar en l'administració perquè és molt difícil, quasi impossible, complir de forma íntegra tot el procediment. És una cosa que també és recurrent, però que se queixen tots els que són
les administracions de la falta de flexibilitat en l'aplicació d'una de les normatives i, per tant, estem a expenses de que se pugui modificar. Crec que és una reclamació també unànime per part de tots els ajuntaments que se necessita una flexibilització de lo que són la normativa de la llei de contractes, sobretot ara que venen fons europeus per a poder executar en el pressupost 2021, que això arribarà tant a l'estat autonòmic com a les administracions locals, i necessitem una administració més àgil i que d'alguna forma ajudin i col·laborin en el que és la licitació i la contractació de tots aquests projectes que se tinguin que executar. Per tant, no és una queixa sols de Benifaió, és una queixa unànime de que la llei és molt complicada de poder complir al 100%, el que importa és que tinga consignació al final, que tinguem la disponibilitat per a poder fer les factures com és el cas. Anem a procedir a la votació, pero Olivia, ¿podrías admitir a Ricard? Porque se ha salido, parece ser. Entonces... Sí, lo acabo de ver ahora. Esperar que lo tengo aquí así que vote. Es que... Te había enviado un WhatsApp, pero por no interrumpir. Ah, vale, perdón, no me había dado cuenta. Pero nada. Ahora ya, yo creo que ya está conectándose. Digue-li a algú per el grup que ja està. Que no sé si habrà tingut algun problema. Si no us importa, ens esperem 2 minuts i així anar fent la votació. Vale. Ricard, estàs ja actiu? Vale. Pues anem a procedir a la votació de la proposta. Vots a favor de la proposta. Abstencions a la proposta. S'aprova per 13 vots a favor i 4 abstencions. Punt 8, despachos extraordinarios. En relación al punto de despachos extraordinarios, ha presentado una moción que viene dictaminada de la Comisión de Sanidad, ¿vale? Presentada por el Partido Popular, que se va a someter por vía de urgencia. Como todos los asuntos que van por despacho extraordinario, hay que ratificar la inclusión y, bueno, pues hay que votar previamente, ¿vale? Aleshores anem a votar la inclusió de la moció en l'ordre del dia. Vots a favor de la inclusió? S'aprova per unanimitat. Si os parece y no queréis hacerlo de otra forma, como está dictaminada, leo lo que sería la propuesta de acuerdo, si os parece a todos bien, de lo que propone la Comisión Informativa. ¿Vale? Solicita reiteradamente i donadas les circumstàncies que l'Ajuntament de Benifaió contracte el servici oportú per a dur a terme analítiques d'aigües residuals des de la nostra ciutat per a detectar i fer rastreig convenient del Covid-19. Iniciem el torn d'intervenció. Senyor Sánchez, torn d'intervenció. En un sistema de control, los dos elementos indispensables son la medición y la actuación. En la situación de emergencia sanitaria actual, se fa importantíssim desenvolupar totes les medidas de detecció possibles. Com a sistema de medició, en mètodes estadístics, triar aleatòriament una mostra són més econòmics. Així se poden fer prediccions globals i locals. Per a poder actuar en conseqüència, canvi de fase, confinament, habilitació d'hospitals, un nou sistema de detecció en àrees residuals demostra ser un mètode eficient i massiu d'observabilitat de l'estat viral de la població. En les àrees residuals passen mostres biològiques de la totalitat de la població, per lo que és equivalent a un mètode estadístic, inclús més eficient a la replega de mostres de tots. Podria detectar-se inclús sense que hi hagueren casos confirmats, ja que persones asimptomàtiques no sol·licitarien per ser proves per no saber d'estar contagiats. Els estudis parlen d'una detecció precoç de fins a 10 dies abans que les PCRs.
Esta tècnica pot millorar-se perquè segons l'intensitat de la senyal del virus se pot saber la distància, però que és una única medició en un col·lector. Podria inferir-se el brot d'infecció per barris i blocs d'edificis. Si un poble o barri detecta contagis, podria actuar per a contindre el virus, fumigant en major freqüència, avisant als veïns, donant servicis per als majors, tancant residències de majors, sol·licitant confinaments, etc. Hem de assenyalar que en aquest nou mètode els pioners són uns valencians. El nostre grup voldríem saber si el grup proponent de la moció ens podria indicar el cost dels anàlisis per a poder saber si l'Ajuntament pot assumir-ho o si té que demanar alguna subvenció. Siempre Benifaió votará a favor. Muchas gracias, señor Sánchez. Señor Gómez, torna intervenció. Pase la paraula a Marta. Bé, ho veig com una ferramenta per poder avançar-nos a possibles augments o disminucions de casos al poble i així poder començar abans unes campanyes de conscienciació. Perquè nosaltres ens hem informat, cada anàlisi tindria un cost de 200 euros i ho veig simplement això com una ferramenta per poder comunicar-se i per poder-nos avançar a lo que seria un brot. Pensen que quan tot això s'estabilitza ja no seria necessari, ja que el cost, 200 euros cada analítica, ho veig elevat, però en fi, vostès diran. Muchas gracias, señora Grau. Señora Bercher, torna intervenció. Sí, en primer lloc, contestar-li a Paco que no tinc ni idea del cost, perquè això no ho he mirat. Quan ho vaig comentar en Xavi, ell me va dir que demanaria un informe GBASA i suposo que en funció de com quedem avui ja se faran les pertinents mobilitzacions de demanar informes, pressupost i tal. I també depèn de com se faci, perquè una cosa és que se faci en Alcantarillats i una altra cosa és que se faci en l'emissor on desemboca tot. Jo per explicar per què he portat la moció esta, després d'informar-me sobre què ens poden aportar les analítiques de les aigües residuals i després del moment que estem vivint a Benifaió, des del Partit Popular hem cregut que comptar amb aquesta medida, tindre informació és una forma de poder actuar amb més contundència i prendre les medides oportunes. El passat 7 de maig es va firmar un acord entre Global Òmnium, el ministre de Ciència i el president de la Generalitat Valenciana. Y diuen, se hace con el fin de aplicar una técnica pionera que contribuyera a diagnosticar de manera temprana la evolución de la COVID-19 a través de las aguas residuales, tanto en depuradoras como en alcantarillas. Su precisión es tal que puede acotar concentraciones de unidades genómicas del virus en edificios o hoteles. Es un método de vanguardia, validado por el ITAC y el CSIC, capaz de determinar cuantitativamente el número de unidades genómicas del virus que provoca la COVID-19 presentes por litro de agua y, por lo tanto, de establecer la curva de la epidemia tras hacer un análisis. Su metodología permitirá anticiparse algunos indicadores al uso y cruzar los datos con otros que recaba Sanidad para sumar información y hacer una foto más perfecta de la progresión o retroceso de la pandemia en Benifaió. Este sistema no pretende sustituir a los test del sistema sanitario. Es un sistema suplementario y complementario para acotar las zonas. De esta forma, este método puede ayudar a ver la evolución del virus en fase de desescalada. El coronavirus deja un rastro genético que se mantiene en el cuerpo de los infectados 20 días. Este ARN es expulsado mediante heces y otros métodos de secreción, con lo que llega a las redes de saneamiento desde el primer día.
aunque la persona ni siquiera tenga síntomas o ni siquiera sepa que está infectada, es decir, asintomático. Por ello, gracias al sistema desarrollado, se puede monitorizar cómo se está comportando la pandemia a nivel genérico, entradas de EDAs, donde vierten zonas de la población y se puede sectorizar y controlar a nivel de pequeñas poblaciones o incluso a nivel de barrios. Volia també dir-vos, per si n'hi ha algú que no sap el que és l'ITAC, que ha comentat Paco antes que n'hi ha dos xiques que són valencianes. El ITAC es el Instituto de Agroquímica y Tecnología de Alimentación y el CSIC es el Centro de Investigación del Consejo Superior de Investigaciones Científicas. Muchas gracias, señora Bercher. Señor Martínez, torna intervenció. Bé, el nostre grup, quan s'ha presentat la proposta, nosaltres prèviament havíem conegut el que eren les analítiques o el sistema que s'estava utilitzant, sobretot per la ciutat de València, que venien utilitzant des de pràcticament el confinament, des del mes d'abril. Porten 6 mesos utilitzant, fent analítiques i tinguent una informació i a hores d'ara, després de 6 mesos, 7 mesos, estan intentant establir efectivament allò per a que en un principi estan pensant les analítiques, establir junt en coordinació en els del Departament Sanitari polítiques determinades després de tenir molta informació. Òbviament, en la mobilitat que n'hi ha és un poc complicat. Des de principi s'han establert unes zones que podien estar més infectades en el tema de la Covid per aquest sistema pioner d'analitzar el que són les aigües residuals, però després de 6 mesos encara no s'havia adoptat ninguna mesura extraordinària, simplement el que estan fent és recabant informació per a poder-ho sectoritzar efectivament i veure quins factors junt altres factors de mobilitat i altres factors que determinen sanitat, coordinar-se i treballar per això conjuntament. Per això el protocol firmat per el president de la Generalitat Valenciana i l'empresa global. És a dir, estem parlant de que el que busquem és informació. Informació és repetir de forma constant i precisa el que són una sèrie d'analítiques per determinar quines zones, sabent la mobilitat que n'hi ha, però tant que ser en un moment determinat. Estem parlant de desescalar, de moment de desescalar. Estem parlant de tenir una informació de veure com se comporta el virus en determinades circumstàncies. Estem parlant d'informació en definitiva. Per a què volem aquesta informació? Per a després coordinar-nos efectivament en el Departament de Sanitat i veure quines polítiques se poden aplicar per reduir el que és la infecció. Per tant, estem parlant que posteriorment a la informació de la que puguem obtindre, ja que aquesta informació té que estar en mans de Sanitat i dels experts per a poder aplicar després altres tipus de mesures. Per això és important saber que aquesta ferramenta en si, en aquest moment ens han demanat, el mateix dia que presentaven la moció, tenim un requeriment de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies que ens demanen el que és una enquesta perquè a la vista que els pobles estan fent per coordinar un poc l'actuació a nivell provincial. Com vostè ha dit també, el senyor Sánchez ha dit, evidentment, això és una informació que s'ha de tindre per a després poder aplicar des del Departament de Sanitat. Això no hi ha ningú poble que pugui fer polítiques locals estrictes per a poder d'alguna forma disminuir aquest efecte, perquè és una informació que va molt més enllà de que simplement la informació, sinó aplicar també altre tipus de mesures o altre tipus d'informació per a coordinar-les i obtenir la informació fiable. Això la tenen que fer experts, com tots vostès saben, i per això s'ha de fer des del Departament Científic corresponent, el Departament de Sanitat. Per tant, és una eina que és una aposta de futur, ja no sols per el tema de la Covid, i per tant és una eina que en el futur se veurà com a important. Ara és tenir informació i tenir una foto un poc més fixa del que conforme va en determinades situacions el que és la Covid. Si no hi ha segona intervenció respecte a la proposta que se planteja, senyora Bercher demana segon torn. Senyor Sánchez, vol intervindre? Vale, gràcies. Senyor Gómez o senyora Grau, que feu la intervenció. Senyora Bercher, torn d'intervenció. Sí, jo volia puntualitzar així una cosa, dir que presentant aquesta moció i veient la unió que tenim i l'interès per part de tots, també vull expressar que des del Partit Popular estem davant aquesta situació al costat de l'equip de govern per apoyar-los, per aportar tot el que estiga al nostre alcance per poder vèncer el virus el més ràpid possible. Per això no deixarem de fer propostes. En aquests moments tan difícils no tindrem en compte el color polític. Per nosaltres sempre primarà eixir d'estar junts i units, i quant antes. Muchas gracias, señora Bercher. Señor Martínez.
Nosaltres agraïm les paraules i la col·laboració de tota la corporació. No tenim cap queixa de que no s'ha fet d'esta qüestió. Òbviament, estem mirant que abarca tots els pobles, a totes les comunitats. Hem vist els confinaments en Europa, com estan ara, en França, en Alemanya, estan pitjor inclús que en Espanya, en el tema de Bèlgica, en el tema de comunitats que estan fent de talls perimetrals. Ara la comunitat autònoma de Madrid se va d'alguna forma aïllar de lo que és la Castilla i Lleó i de lo que és Castilla-La Manxa. Vull dir, estem en una situació en la que el que vulgui fer política i una estratègia política d'esta qüestió s'enganya, evidentment, perquè ens afecta a tots d'una forma directa o indirecta. I, per tant, el que tenim que intentar els polítics és traslladar a la ciutadania una unitat d'actuació, demanar el compromís de tots per a resoldre aquesta qüestió que passa fonamentalment per complir les mesures higièniques que ens reclamen, la responsabilitat de que això ve per a quedar-se durant una gran temporada, de tenir que canviar els hàbits i costums als que tots estem acostumbrats i, per tant, des d'aquest punt de vista, agraïm les paraules, la col·laboració. Pensem sincerament que en aquest moment tenim que treballar tots per intentar disminuir els efectes que té la pandèmia i passa tot per exigir a la ciutadania comprensió, que tenim que canviar actituds, a coses habituals que solem fer normalment, que tenim que canviar els costums i que no ens queda de remei que si volem doblegar la curva, si volem disminuir i volem després, a partir d'un moment, tenir una vida normal i corrent, tenim que fer un esforç que va més enllà del dia a dia. Per tant, això és una batalla a guanyar entre tots durant molt de temps i, per tant, efectivament, anem a estar ahí, companyia, anem a informar contínuament de com està la situació per a poder, entre tots, efectivament, oferir el millor de les nostres polítiques i el millor nostre a la ciutadania de Benifaió. Anem a procedir a la votació de la proposta. Vots a favor de la proposta. S'aprova per unanimitat. Punt 9, dació de comptes d'aquesta alcaldia del mes de setembre del 2020 i punt 10, pregs i preguntes. Iniciem el torn de pregs i preguntes. Senyora Grau, que comença vostè, que havia sigut la primera que havia alçat la mà. Sí, ens agradaria saber quin va ser la causa de l'incendi del barranc de l'Espussair. Quan hi ha un incendi no n'hi ha, evident, és provocat, però sempre tots els anys se produeixen en el lloc determinat, se produeix un incendi i és provocat. No tenim informació que no siga la d'efectivament provocat en un moment determinat. Estava en pocs minuts perquè va ser una zona especialment on hi havia molts canyars i no tenim altra informació al respecte. Sí, aquest cap de setmana ens comenten que se juguen partits de futbol, de bàsquet, etc. En la situació en la que estem actualment al poble, continuen en peu? És que te comento perquè és una cosa que està parlant en el regidor. Les federacions mantenen les competicions. Sé que estaven parlant-ho perquè no és un tema que estrictament depenga de nosaltres, perquè el que sí que nosaltres en el bando que us ha fet arribar el portaveu sí que hem dit que no volem que ningú accedisca a la instal·lació perquè també ha sigut avui un motiu de debat en tots els alcaldes de la comarca perquè estàvem intentant veure si anàvem tots a una en aquest sentit perquè este cap de setmana començaven ja altres competicions, algunes ja havien començat i en un principi nosaltres el que hem indicat és això, que no s'incorpore la gent al graderío ni se deixa accedir al públic. La competició, si se celebra o no, ja no depèn de nosaltres. Senyor Rosaleny, el meu company, si vols afegir tu alguna qüestió que s'està parlant. A veure, poc més que afegir a el que ha dit Marta. Al final, les competicions federals depenen de cada federació i tenen els seus propis protocols. N'hi ha equips del nostre poble que s'han suspès partits i altres que estan pendents de canvis d'hora o canvis de dia perquè equips d'altres pobles tenen positius en els seus equips. Vull dir que estan funcionant els protocols de les entitats i el que depèn de nosaltres, que és el tema del protocol de la nostra instal·lació, hem afegit avui el punt d'eliminar el que és accés al públic, que com sabeu que ja vaig comentar en el protocol quan donarem compte la comissió,
era depenent de cada entitat si podia assumir el risc o no, i nosaltres en aquest punt, vist com està la pandèmia, també al final hem decidit que millor que solament siga la competició. Vale, aleshores tenia que ser la federació la que anul·lara. Exacte. I després em comenten que des de serveis socials, el que és les persones que van a les cases dels majors, estan hi havent molts canvis, hi ha hagut prou canvis en poc de temps. Aleshores sí que em diuen que per favor que això se controle, perquè quan una persona major entra una altra persona en sa casa i ja està un poc agafant el que vol aquesta persona, el que li agrada tot, com aquell que diu, ho canvien. Aleshores això es poguera un poc controlar. I també ens han comentat si pogueren hi haure més presència policial per als parcs, a part dels monitors. Un poc la policia sempre imposa més. Veurem els policies per allí caminant i això sempre imposa més, el que són parcs, plaça. A la plaça sí que sé que van, perquè jo mateix els he vist. Però un poc que notar més aquesta presència policial, perquè últimament la veritat que hi ha moltíssima gent sense mascareta pel carrer. Jo, a aquest respecte, sí que li puc explicar. Nosaltres treballem coordinat els coordinadors en els informadors. Quan veuen grups de gent que s'aglomeren o persones sense mascareta, se comunica o bé al cap de la policia o bé al que està l'oficial de retent per anar directament a aquestes deteccions que se fan per part dels informadors. Nosaltres, en els espais de servici, les rondes en els parcs estan, en els bars, este cap de setmana s'ha fet un treball addicional les noves mesures que s'han implantat i en un principi la presència policial i la vigilància és el que se dediquem a fer al bando de megafonia també principalment. De tota manera ho tenim en compte, denúncia per mascaretes en fiquen, este fin de setmana se n'han tingut que posar, vull dir que això segueix el seu procediment, però ho tenim en compte del prec. Jo ja he finalitzat. Vale, moltes gràcies, senyora Grau. Senyor Sánchez, i després el Partit Popular. Se coordineu vosaltres i feu les preguntes. Sí, jo volia comentar, ja ho vaig parlar en la secretària i no m'ha contestat, però bueno, ho torno a repetir. Nosaltres presentarem una moció el dia 26 del 12 del 2019. D'aquesta moció no han sabut res, ni han rebut contestació. M'agradaria que se revisara i que se mirara. El registre d'entrada és 2019-E-RC-8777. Pues que ho revise la secretària. No sé si vostè ja ho havia parlat en ella, pues ella ho tindrà en compte. Ara mateix la veritat és que no sé jo dir-li. Prenem nota i atenem al seu prec. Tenim que diferenciar també les mocions que són de plenari i aquelles que són de gestió. Les que són de gestió, l'altre dia comentaren que Carme va fer la referència que els agradaria que es contestaren aquelles que són de gestió, això prengueren nota, però les que són de gestió potser s'executen o el que sí que volem, per el comentari que va fer Carme, és d'intentar també comunicar si han fet la gestió o quines decisions han fet al respecte. Però hi ha mocions que no són de plenari, que són de gestió, se redacten d'aquesta forma i el que fem és intentar executar-les i si no, evidentment, el que anem a fer és contestar-les si no les podem executar o el que siga. Però, en un principi, no totes les mocions se porten a plenari perquè són de gestió del dia a dia i això també es pot estar per part de l'alcaldia. Que igual és el cas que vostè comenta, ho mirarem. Anem a modificar el procediment, com ha explicat el portaveu, i ho mirarem. Sí. Sí, no, que l'únic que me referia era com a mínim a la contestació. Normalment, Paco, ja li ho ha explicat el portaveu, que això no se contesta a les mocions de gestió i l'equip de govern les va tenint o les va mirant.
però ja li ho he explicat ell a la vista de l'altre dia, pues sí, no està de més que encara que siguin de gestió, per part de l'equip de govern contestar que si no vostè també estarà assabentat de si se va valorar, si se pot fer, si no se pot fer, si ja s'ha fet, o està clar. Això ho anem a corregir i ho anem a millorar. Ha finalitzat, senyor Sánchez? Sí. Pues, senyora Bercher o senyor Villanueva, pues com vulgueu, el que vulgueu. Vale. Bueno, ja sé la situació que es trobem, però és una pregunta de fa temps. Dic, jo no sé si han començat les obres de les grades del camp de futbol o per a quan estan previstes si no han començat. I el que me pregunta la gent és que mentre estiguen les obres de les grades podrà entrar públic a veure el partit o si han pensat on es podrà ubicar. Ja sé que la situació d'ara actual no ho permeteix, però és perquè és una pregunta de... Mira, és una conversació que hem tingut aquest matí en el regidor. Les obres demà comencen a depositar el material. N'hi ha que finalitzar les actuacions. La situació actual, que sabeu que s'ha fet un bando en què provisionalment no se va accedir al públic. Pot ser que coincidisca que quan això s'estabilitza s'hagin acabat les obres o no s'hagin acabat, però per el moment el que sí que sabem a data d'avui és la decisió que han pres en el bando. No podem aventurar-se a el que passarà la setmana que ve o d'aquí 15 dies, la veritat, i menys quan estem parlant d'una obra que s'ha d'executar en la situació actual que tenim. Una altra que era per al conseller de Deport, per al regidor de Deport. Oye, conseller, Jesús, és que estic t'han fet conseller, xico. Oh, que bé, no, Jesús? Bueno, no, és que estava llegint al mateix temps. Quants consells de Deport s'han fet aquest any? I sé que està la situació actual, que des de març no ho ha permitit, però també sé que des de fa, bueno, tots sabem que des de fa mes i mig, aquests canvis que han tingut en Gestiona, és perquè tercers puguen accedir a unes videoconferències i poder-se fer les reunions. Llavors, m'agradaria que me diguera com està el tema dels consells de Deport. El número exacte ara no l'he pogut dir, però s'han fet reunions per videoconferència durant la pandèmia, se feren reunions en les entitats, en totes, de gestió, per el tema de restablir el que era l'activitat i després també es va fer una presencial però per el mateix, de gestió en les entitats esportives. Ahir també, com sabeu, veia en les eleccions el canvi que s'havia de convocar i no s'havia de convocar, entonces també retarda el que va ser la composició en això, però ara quan la situació puga, també convocarem els consells de manera habitual com hem vingut fent sempre, però sí que s'han fet reunions tant virtuals com una presencial en les entitats de gestió per el tema de la pandèmia i també en el tema de les subvencions. De fet, abans de l'inici de l'obertura i de la posta en marxa de lo que serien les instal·lacions esportives, se va fer la presencial on se va explicar el protocol, que cada entitat tenia que seguir un protocol i després tenen a disposició al regidor per a qualsevol dubte o problemàtica que pugui tindre qualsevol entitat. Perdoneu, però igual ho veig entendre jo mal. Me comunicaren que feia temps que no se feien consell de Deport. No sé. No tinc ni idea. Bueno, això que va ser setembre o... Pues és que no, la setmana passada m'ho digueren, vull dir-te, estic al·lucinant. Però bueno, així no són les coses. Una altra cosa. Carme, espera, Jesús ha parlat de reunions en entitats per videoconferència. El que és el Consell d'Esport... Consell d'Esport. Jo he preguntat Consell d'Esport. Per això no de conseller. Exacte. El Consell d'Esport és un que se va fer per explicar el protocol efectivament. Però el que són fer reunions per videoconferència en les entitats han estat ateses de la pandèmia, però el Consell d'Esport efectivament han fet un derivada de l'aplicació del protocol de les instal·lacions esportives. Perfecte, Xavi, ara sí que ho tinc clar. Una altra cosa, dijous de la setmana passada es va fer una reunió al CMSI de la Mancomunitat per tractar el tema dels gossos i gats i voldria saber si va anar algun regidor i si va anar com van quedar, perquè ja sabem que si a Benifaió tenim el problema, seguim tenint el problema, encara que han hagut intervencions que Jesús ens ha explicat en
en comissions, però seguim tenint el problema de desgaste en el camp de futbol. Entonces, pues, per saber què es va tractar en la mancomunitat, en la reunió. A veure, són dues coses diferents. La reunió tenia que haver anat jo, tenia que haver anat i no vam poder anar perquè estem prioritzant, igual que avui, tindria que haver anat a Musafes a la inauguració, bueno, estem prioritzant la gestió de lo que és el municipi. Són coses paral·leles. Allí s'està fent una reunió d'un treball i un projecte que s'està duent des de la mancomunitat, s'està intentant per a lo que és la recollida d'animals abandonats, per no tindre que actualment no tindre que seguir el procediment que seguim actualment tots els municipis que estem adherits al servei de la mancomunitat. Aquesta reunió va ser per reprendre un poc la qüestió, per notificar les noves medides que s'han d'adoptar, les noves ubicacions, i ara ens han enviat l'esborrany de lo que seria que valoràrem, ho té el regidor per a la seva valoració, que valoràrem el tornar a adherir-se perquè Benifaió en el seu dia ja se va adherir a un sistema de recollida d'animals abandonats, que serà un sistema públic i que farem les aportacions als ajuntaments que ens tocara i tal. I és un poc que si vol el regidor que li ho aclarisca. Després, la problemàtica del camp de futbol, n'hi ha un projecte felí que s'ha executat per part d'una associació animalista que, com saben que des d'aquest any van a rebre una subvenció per import de 1.000 euros. Precisament el dimarts estaven així parlant amb mi. Ells i elles duen fent un treball de recuperació i de control de la colònia, però clar, és un treball que no se fa de manera ràpida i automàtica. Se du un treball, s'estan fent operacions als animals per a que no se reproduïsquen i s'està fent un seguiment per persones que en un principi controlen i saben com actuar en aquestes situacions. Així també nosaltres ho hem traslladat a lo que és el club deportiu del futbol, perquè són millor directament els més afectats, i esperem que en una coseta que dimarts, quan van estar així reunides amb mi, me van comentar, esperem que resolguent aquesta qüestió puguem estar parlant que en breu podrien tindre el problema resolt. Però que se du un treball de molts mesos, també un poc tot també paralitzat per la pandèmia, és així, però que se du treballant per a solucionar el problema. Gràcies. I una altra, no sé si per la regidora de Sanitat o qui m'hi pugui contestar. Farà unes 2 setmanes hi hagué gent amb símptomes i anaren a l'ambulatori i no es feren la PCR i l'explicació era perquè no en tenien i que tardarien 3 dies en tindre'n. Ells se la feren per part seva perquè la gent sí que és de veres que s'ha de conscienciar, però també hem de reconèixer que n'hi ha gent que cada dia està sent més responsable perquè també tindre-ho dins de casa és una compliquen les coses i a més se la feren pel privat i pel seu compte llisque positiu. Llavors voldria saber si vostès tenen constància o bé la regidora de Sanitat i què és el que va passar ahir. Jo li puc explicar el procediment. A nosaltres en les reunions de salut el que ens van comentar, vull ficar en dubte que no tinguem PCR perquè en Benifaió i en la grafiqueta que vostè va treure l'altre dia en la comissió podrà veure que s'han arribat a fer 300 PCRs i 40 i 80, vull dir-te, no hem tingut mai ningú avís per part de res. A més, sempre hem dit que mentre funciona el centre de salut, a més, sabeu que estem fent també recolzament a pobles com Sollana i com a Musafes, que venen també així a fer-se les proves i es donen els resultats d'ací perquè se coordina des de Benifaió. El problema és que se va detectar, i així ens ho fem arribar en les reunions de salut, que la gent és normal que jo comunico un símptoma i al dia següent vull que me facin la prova i me vaig al centre de salut i me persone i tal. Entonces ens diuen de farà uns 15 dies que s'havia canviat el protocolo. El protocolo, és a dir, estan fent PCRs ràpides com poden ser en escoles o en grups educatius o estan fent PCRs ràpides, però ja ens digueren que anaven a allargar els dies de fer la PCR. És a dir, això que ha passat així en l'ambulatori, perquè ha passat que jo toque avui i demà me faig la prova, continua passant, perquè a fecha d'avui continua passant, però estan allargant el període. És a dir, nosaltres Salut Pública ens arriba a dir que el protocol el farien en el dia 6 o 7 de quarantena, en la finalitat de que la gent complisca la quarantena, perquè també ens han trobat casos de que la gent me faig el PCR, dona negatiu, i la quarantena domiciliària, que és obligatòria, no la faig. Entonces, jo, el que vostè me trasllada, demà ho diré, però de veritat que no hem tingut mai ninguna falta de proves. A més, és que
no és que hem fet les nostres, és que han col·laborat en altres pobles quan el Musafes tinc el brot, hem fet en Sollana, vostè que té la millor relació, vull dir-te, no han tingut mai ninguna alarma en aquest sentit. Ara, gent que sí que toca i que vol que li faci la PCR en el moment, no, pues t'esperes, tinc que citar i se retrasa. Persones que potser grups de contactes socials que han fet la PCR el 8 o el 9 dia de quarantena, però per el motiu de que se té que complir la quarantena. És el que ens insisteix que nosaltres tenim que traslladar, que se té que fer la quarantena i que la PCR no te la faran potser el dia 2 o 3, sinó al 7 o 8 de quarantena. Això és el que jo, que la regidora està així amb mi i jo sol que anar a totes les reunions en la regidora, soc acompanyant, és la informació que tenim. De tota manera, el cas en particular que vostè comenta, nosaltres el traslladarem, clar, som els primers interessats. Sí, pot ser que siga el que vostè m'ha dit, que coincidís en que sí, perquè eren dues persones que no eren ni d'un grup ni d'un col·lectiu, eren pare i fill, i anaren. Igual per llevar-se, no sé, per alguna solució que buscarien, les digueren que no tenien PCR i en 3 dies no en tindrien. I jo dic, que raro, ho preguntaré. Però bueno. La veritat és que no li tinc ninguna informació, si no li ho diria sense problema. Per la meva part he acabat. Gràcies. Senyor Villanueva, doncs al final s'ha quedat de l'últim. Sí, no passa res. Al final tot arriba. Sí, el que havien comentat dels PCRs, a la pregunta però m'ha contestat vostè de que venen de Benifaió, Almussafes i alguns de Sollana s'han fet PCRs. Ho havia passat per allí i pareixia que estava prou col·lapsat perquè havia vist molta cola. Entonces sé que alguns pobles han deixat alguna instal·lació municipal per a que puguem fer-ne. No sé si tenen pensat alguna coseta així. No, a nosaltres el centre de salut, que és el que estan fent en alguns pobles, el que han cedit espais, si no estem nosaltres confundits, és per a fer la vacunació de la grip. Si no, la meva regidora que ja controla, s'han cedit espais per a fer la vacunació de la grip. No ens han demanat mai espai per a fer les proves PCR. Sí, un canvi d'ubicació. Haureu vist que s'han ficat a nous paravans i s'ha fet un canvi d'ubicació. Un canvi d'ubicació, però això no ens ho han plantejat de fet, de veritat. El que ens han demanat ho han fet, paravans, això, l'altre, vull dir, no ens han plantejat de moment. Això sí, està separat de la ubicació, ara no s'entra per la banda de Juan José Llorca, s'entra per l'altra ubicació, i potser aquests dies, si estan fent rastrejos, si estan fent PCRs, també hi ha més gent potser de l'habitual. A veure, el normal és que cada un se faci la PCR en el seu ambulatori, però que nosaltres hem col·laborat en situacions, igual que si ara ens farà falta col·laboració amb nosaltres, però que no tenim constància d'això. Que estaria bé, perquè si demanen el Centre Cultural Càmera Agrària, si farà falta que se cedisca i per ajudar ja està. Per la nostra banda, sense problema. És que no ho havia sentit i m'ha xocat i vaig a preguntar-ho, però m'imagino que té predisposició total per poder-ho fer. És que no ens han demanat, disculpa, és que no ens han demanat ni des de la grip, que ens van plantejar que potser ens ho demanaríem, i de moment no ens han demanat espai, quan ens el demanen en seguida. Això és bona senyal de que de moment aguanten. El que esteu comentant al principi de federació que ha comentat Marta de competicions, a veure, m'he passat un cas quan vaig estar de regidor i sí que podeu preguntar-ho perquè és així. L'Ajuntament, les instal·lacions són municipals. Si l'Ajuntament diu que tanca instal·lació, Federació té que assumir-ho. I aquest partit quedaria anul·lat i aquest partit, si ho comunica l'Ajuntament que està la instal·lació tancada, no pagaria la denúncia perquè fins a certs dies, si tu no ho comuniques, hi ha una denúncia al club i si fora per part de l'Ajuntament se podrien anul·lar sense cap problema. Pregunteu-ho, però fins quan jo estava era així. O sigui, que pegueu una mireta perquè és una emergència, m'imagino que no dirien que no. I després l'última, en el tema de medides de Covid en polideportiu, és que en aquesta comissió no vaig poder estar, però qui va fer el protocol del Covid allí? Us vas contestar tu, que has estat... El protocol s'ha fet seguint les recomanacions, se va fer seguint les recomanacions tant del Ministeri com de la Generalitat i, de fet, esta setmana també hem publicat el de l'Associació de Gestors Esportius de la Comunitat Valenciana, avalat per la Federació de Municipis,
i bàsicament són les mateixes mesures. Vull dir, nosaltres ens hem basat en protocols que ja estaven, que estaven ja en funció i sobretot fent èmfasi en el tema des del Ministeri, també les mesures del Ministeri de la Generalitat. Comente perquè juguen veteranos de la Musafes i ens estan enviant protocols de molts pobles on anem a jugar i la veritat que l'altre dia vaig anar a veure com ho fem així i la veritat que m'he quedat un poquet sorprès perquè, per exemple, en el pavelló tenim 3 portes, la gent entra, la que entra i la que ix per la mateixa porta. Se podria habilitar una porta per entrar i una per eixida, per exemple. La gent s'està dutxant. No n'hi ha ninguna instal·lació que se dutxen, per almenys en totes les que avisionen el futbol. I així me consta que almenys el bàsquet s'estan dutxant, la gent. Entonces, no sé, ve que hi ha un poc, no sé, en els temps que estem, no me pareix molt correcte. Nosaltres en el protocol, i és una de les qüestions que parlarem en les entitats esportives, ells havien de nombrar un responsable, nosaltres el que era el tema dels accessos, també te contesté a una de les parts que has comentat, s'ha plantejat el tema de les 3 portes utilitzar-ne 2, una d'entrada i una d'eixida, però vostè ho va dir en una comissió una vegada també i es va tirar encara que aquesta porta havia d'estar tancada perquè era d'emergència. Entenc que això és una emergència, però també plantejar-ho des d'un punt de vista de tindre 2 portes obertes ara mateixa no és viable perquè la responsabilitat tenen les entitats i les entitats no són capaces de tindre al final 2 o 3 persones que estiguen controlant. Aleshores, és més fàcil fer entrades escalonades i tindre una persona que estiga controlant els accessos. Respecte als vestidors, el mateix. Cada entitat ens ha facilitat els protocols que estan adjunts al protocol de l'Ajuntament, en el qual diuen si es dutxaven o no es dutxaven. En el cas del bàsquet, establiren màxim 4 persones per vestidor, però també esta setmana ja això ho hem eliminat, des de principi de setmana ja no s'està dutxant ningú en el poliesportiu. En el bàsquet tenen 4 persones per vestidor i màxim 15 minuts, és a dir, s'assignava un vestidor a cada un dels grups. En el futbol, la recomanació als xiquets era que no s'utilitzaren els vestidors en ningú cas i els únics que es dutxaven era el primer equip i el juvenil. És a dir, s'han pres mesures, les entitats estaven sabedores, però des d'esta setmana també, vist com s'han posat el tema dels casos, hem decidit ja, fins a nova ordre, els vestidors, eliminar-los perquè són espais xicotets. Però tenien controlat des del punt de vista de que, per sort, tenim molts vestidors en les instal·lacions. Aleshores, se feia de canviar, també canviar la neteja de la vespre i la desinfecció per ampliar el que eren els vestidors i assignar a cada un dels grups que n'hi havien entrenant un vestidor, tant per a canviar-se com per a dutxar-se. Vale, no tinc més preguntes. Jo li vull dir, senyor Villanueva, sí que li volia dir-li que les coses se poden canviar, adaptar-se a la situació, però el que no se pot ficar en dubte és que hi ha hagut un treball per part de la regidoria, per part de les entitats, en fer els protocols, en nombrar el responsable Covid, a lo millor procediments que s'han posat en marxa després s'han tingut que adaptar per canvis que no han funcionat. Vull dir que jo, després de l'esforç que estic veient de tots els meus companys i de les entitats, que també és una situació sobrevinguda i que intenten que tot se faci correcte, si algo vostè detecta que pensa que se pot millorar, ho agraïs que ho diga, però la veritat és que s'ha treballat molt per l'assumpte i se va parlar i se continua controlant i els protocols, si fa falta, s'adaptarem. Això sí que no m'agradaria que se ficara en dubte en cap moment perquè el treball que n'hi ha darrere és molt gran. Bueno, jo en cap moment he ficat el dubte i aplaudís totes les actuacions i, com bé ha dit la meva companyera, estem al costat vostre per al que faci falta. En ningú moment és crítica ni res, sinó sempre que se pugui millorar, nosaltres estarem així. Jo, personalment, després de veure i com ha anat a vista aquestes deficiències, per això ho ha dit, però en ningú moment lleve tot el que s'està fent i molt que s'està fent, i més que se farà. Això, ni ho dubte, i estem al vostre costat per al que faci falta. O sigui, això ho tingueu sempre en compte. Li ho agraïm molt, la veritat. Jo voldria afegir simplement perquè en el tema de l'entrada i l'eixida, jo vaig tots els dies a València a treballar i m'assenté en companyia de 8 persones en el tren. Vull dir, tenim que fer èmfasis en el tema de la mascareta, llevar-se les mans, el gel, la mascareta, no tocar-se la cara. Això és fonamental. El resto tenim que tenir en compte que ens anem a creuar en la gent i sempre quan anem amb mascareta ens hem llevat les mans i no ens toquem la cara,
Vull dir, el risc es disminueix pràcticament. Per tant, l'entrada i l'eixida del pavelló se suposa que se fa amb mascareta. És evident que si se farà per poder fer, però que no, en un principi, si se compleixen les mesures de seguretat que estan higièniques, que estan establertes, no és tampoc res greu. Vull dir, creuar, perquè anem amb mascareta, se canvia el calcer. Hi han adoptat una sèrie de mesures, òbviament, i entrar per una porta i així per una altra, doncs, al final també, quan més coses es puguen fer, millor. Però tampoc tenim que dramatitzar que una entrada, si anem amb mascareta en el calcer, tampoc és una cosa greu. I el tema dels vestuaris és evident. Hi ha decisions que s'han adoptat, però dutxar-se en un protocol i en un control d'aforament, doncs, evidentment, tampoc automàticament se torna a netejar, vull dir, això s'està fent també en la piscina, i per tant, sí, és una decisió que se fa en molts casos puntuals, però tenim que intentar, sobretot, complir les mesures de seguretat i, efectivament, qualsevol cosa que se pugui ampliar, però no eliminar aquest aspecte fonamental. Mascareta, tenim que llevar-nos les mans en gel, això quan entrem als jocs, mascareta, el calcer, que és el que fiquem en protocol, i el més, la veritat és que s'està fent prou bé i, al final, accidents sempre hi haurà. Jo, si no tenim més preguntes, per acabar, i a la vista un poc del que s'ha comentat en la comissió, nosaltres sí que volíem comunicar un parell de coses. Principalment, el que és la comunicació del número de casos positius de coronavirus en Benifaió. L'Ajuntament de Benifaió, com a mitjà oficial que deu de comunicar les dades de positius per Covid, duguem 15 dies, calcule que ho haureu vist, duguem 15 dies comunicant a la ciutadania les xifres Covid que ens notifica Salut Pública a les reunions que fem cada dijous. Per què se va prendre aquesta decisió fa 15 dies? Perquè pensem que és la foto real dels casos, encara que siga una volta a la setmana, però és la foto real dels casos, ens donen el número de casos dels últims 14 dies, tu pots veure en previsió les altes que vas a poder donar i entonces veure una foto millor de la situació que pugues tindre a un dia o a dos vistas, tenint en compte que els casos que t'entren de positius tampoc és saps. Entonces, nosaltres, des de fa 15 dies, l'Ajuntament està comunicant cada dijous la situació de casos reals que té Benifaió de Covid, normalment és a fetxa de dimecres, és el dia d'abans. La conselleria sabeu que en l'aplicació a voltes du un dia o dos de retard que va modificar molt les xifres. I això és el que va passar el divendres passat. Divendres passat se publicaren que a Benifaió hi havia 67 casos de Covid. Sabeu que la incidència superava i supera el límit, com ara mateix en els casos que s'han comunicat avui, i aquesta xifra vos dic que no era la real. La xifra real en fetxa de 15 d'octubre eren 51 casos, en la conselleria va treure menys, l'Ajuntament comunica 51 casos, perquè nosaltres volem que el poble sàpiga els casos que n'hi ha, encara que sigui una volta a la setmana, el real. El 15 d'octubre la Salut Pública ens digué que n'hi havia 50-51 casos, nosaltres ficarem al voltant de 50, la Conselleria publica menys. El 22 d'octubre, que va ser el dijous passat, la Conselleria Salut Pública ens comunica 57 casos de Covid, 57 casos de Covid, en el que al dia següent se produïen 7 altes. El divendres, quan la Conselleria va publicar 67 casos de Covid, se va fer la consulta en Salut Pública i Benifaió tenia 54 casos de Covid. Jo sé que Canal 9 que apunta ha vingut i tenia la incidència i tot, però i que així la foto i que tots l'han passat i tal, però la foto de la fetxa de divendres en Benifaió eren 54 casos de Covid. Tenim en compte que el diumenge, si no recorde mal, se produïen 7 altes de coronavirus. El dia 23, com he dit, la Conselleria publica 67 i teníem inferior. El dilluns, ahir se publicaren 53 casos de Covid i avui sabeu els números perquè vos s'ha comunicat en el portaveu. En això vull dir que m'agradaria que tots intentaren comunicar o nosaltres així no ho anem a fer els casos que tenim de salut pública, perquè són els que s'ajusten més a la situació, tant per excés com per defecte. Nosaltres hem comunicat més casos que a mi he ficat la pàgina de la Conselleria. La pàgina de la Conselleria hi fica 53. I avui tenim la xifra que us ha comunicat el portaveu. Entonces,
a la vista. Són moltes xifres, molts datos, però sí que volíem dir-los a vostès que durem 15 dies comunicant les xifres que Salut Pública ens dona el dijous, perquè són les que més s'ajusten a la realitat d'aquest moment. Era una aclaració que volíem fer perquè anem a continuar-ho en aquesta línia perquè pensem que són la xifra més real i una cosa és com avui que te la comuniquem puntualment, però la veritat és que la foto del divendres en Benifaió eren 54, arrencàvem una setmana en què sabien que s'anaven a produir més de 20 altes de casos, però els positius han sigut majors i per tant estem en la situació que estem actualment. Era una aclaració i una informació que volíem donar i aclarir per a que tots ho tinguem present. I si no teniu res més que dir-ho, alcem la sessió plenària. Carmen. No, bona nit. Vale. Com ha vist que enxufaves el micro. Bueno, moltes gràcies i bona nit a tots i a totes. Adéu. Bona nit. Vale, bona nit. Bona nit.